Son las 10 horas en punto. Es hora de levantarse. A la premio. Narce Boidoc. Present. Tetano Ficción. Presente. Cagar Civil. Presente. Casanova Skill. Presente. Kela Soler. Presente. Estamos todos. Torna la flama que mai s'apaga. Novena temporada del DLM. Tornem als orígens. Però ara amb un petit canvi. Els dimecres no, els dimarts. Aquest any, l'equip Tarantino donarà més que mai sentit al seu nom. DLM, disculpin les molèsties. Ara els dimarts, a partir de les 10 del vespre, els 5 dits que tot ho colpegen. A Ràdio Canet, disculpin les molèsties. Recordeu, el Disculpi les molèsties ja no fa programa els dimecres, sinó els dimarts, a partir de les 10 del vespre. Recomanat per millors metges. Quim? Disculpeu les nostres